consellera de Benestar Social i Família. La taula d'entitats del tercer sector ha escollit nou president. Es tracta d'Oriol Illa, el director de la Fundació Ferrer i Guàrdia. En el seu primer discurs com a president, Illa ha demanat situar les polítiques socials al centre de les polítiques públiques. Cal urgentment que incorporem la mirada social en la nostra acció pública, on l'èxit vulgui dir alguna cosa diferent a la que avui entenem. Penso que si afegim una mica més de mirada social, serà menys difícil disposar d'un parc d'habitatge social superior al 2%. Unes paraules que des de la platea ha escoltat la fins ara directora de la taula, Àngels Guiteres, l'alcaldessa de Colau i també la vicepresidenta del govern, Neus Munté. Totes han lloat la tasca que han fet les entitats socials en els moments de crisi i Colau ha avançat que l'Ajuntament canviarà els protocols per garantir una contractació pública de qualitat que no es basi només en el preu dels serveis. Barcelona, siguent una ciutat amb recursos, és una ciutat alhora més segregada i més desigual que mai. I la nostra prioritat, per tant, és lluitar avui contra les desigualtats. El país que volem construir requereix d'un tercer sector plural, arrelat i compromès en el territori i amb capacitat de proposta i de reivindicació. En l'acte s'ha presentat la nova junta que dirigirà l'entitat durant els propers 3 anys. La taula d'entitats del tercer sector representa prop de 3.000 associacions i presta serveis a més de 2 milions de persones.